L'arquitectura alemana ha experimentat la influència de diferents estils al llarg de la seva història, que s'han anat ajustant i passant a formar part de la pròpia cultura arquitectònica del país. Destaquen, sobretot, els estils carolingi i otonià, així com els posteriors gòtic, renaixentista i barroc. Hi ha 41 indrets a Alemanya distingits com a Patrimoni Mundial de la UNESCO, quasi tots ells posseïdors d'importants obres arquitectòniques, entre elles la capital de Colònia i la d'Aquisgrà. Aquesta última és considerada el monument més important de l'art carolingi. En aquest hi predomina la florida artística, que, promogut per Carlemany i la seva cort, va donar una nova vida a l'art d'Europa occidental. A dins s'hi troba la tomba de l'emperador Carlemany, enterrat el 28 de gener de l'any 814. La catedral fou declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO l'any 1978, esdevenint així el primer dels edificis protegits. A l'Ajuntament s'hi troben protegides algunes còpies de les joies imperials de la corona. A més, hi ha la Sala de la Coronació, que és una de les més populars. Allí s'organitzaven banquets de coronació durant l'edat mitjana i actualment s'usa per a esdeveniments culturals i concerts. Per acabar, hem cregut convenient nombrar la Stalice Bauhaus, Casa de la Construcció Estatal, o simplement Bauhaus, que fou una escola d'arquitectura, disseny, artesania i art fundada l'any 1919 per Walter Gropius i clausurada per les autoritats en mans del partit nazi, que va suposar un grandíssim impuls per l'arquitectura alemana.